la mort del rei Carles II, sense descendència, va donar lloc a la que seria la primera guerra internacional europea de l'època moderna. Dues visions d'un món que es transformava. L'absolutisme centralista francès en contra dels constitucionalistes anglesos, holandesos i austríacs. I al vell mig d'aquesta lluita, els anhels de llibertat de Catalunya. Es tractava de defensar les constitucions catalanes i el model polític que ens garantia la sobirania en contra de l'absolutisme monàrquic dels Borbons. Desperteu-vos, catalans adormits! No sepulteu la vostra honra, vostres lleis i la llibertat de vostra pàtria estimada en la negra obscuritat d'una perpètua i deplorable esclavitud. La cruenta batalla, cos a cos dels soldats de la Gran Aliança, per defensar la terra de les tropes borbòniques als peus del castell d'Almansa, acabà amb una de les més grans derrotes del poble. A partir d'aquí, Castella ocupà el regne de València per dret a conquesta, i així es varen perdre tots els seus furs amb la imposició dels decrets de nova planta. Quan el mal ve d'Almansa, a tots ens alcança! Els anglesos, malgrat haver firmat el Tractat de Gènova, amb el qual es comprometien a defensar les constitucions catalanes fos quin fos el resultat de la guerra, abandonaren la causa i a Suara, a primers d'anys, han firmat el Tractat d'Utrecht amb Felip V. Traïció! Som un poble ultratjat i és el que reparteix els trossos de carnassa com una bèstia ferotge, corrompent així l'essència humana. Entremig dels grans baluars hi ha un petit i humil roc que no defalleix i que lluita contra les inclemències. I mentre les rodes dels canons el trepitgen, ell no cedeix. Tot i així, els altres decideixen el seu destí, sense escoltar allò que el fa noble i humil alhora, la terra. Les tropes austriacistes abandonen Catalunya a les mans de Castella i les illes borbòniques, oblidant quina ha estat la terra que ha donat suport als seus anhels, fet pel qual la Junta General de Braços, que representa el braç eclesiàstic, el braç militar i el braç reial o popular, acorden la resistència, acorden la guerra a ultrança. L'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, convocat en braços generals, ha deliberat continuar la guerra en nom de Sa Majestat l'Emperador i Rei Nostre Senyor, Déu lo guardi,
per mantenir-se en vassalls, segons la llei establerta en Corts Generals, i per conservar les lleis, constitucions, privilegis, honors, costums i prerrogatives que el duc d'Anjou ha derogat, volent que el present Principat de Catalunya s'entregui a discreció i que els naturals i habitants no gaudeixin en endavant de més llei ni privilegi que el seu arbitri vulgui imposar-nos. Per tant, declaren que del dia present en endavant tots els naturals i habitants del Principat tinguin, reputin i tractin per enemics tots els súbdits i vassalls, tant del duc d'Anjou com de Sa Majestat el rei de França. Per tant, es prohibeix, sota les penes establertes pel crim de lesa majestat, que del dia present en endavant ningú s'atreveixi a tenir comunicació ni tracte, ni per escrit ni de qualsevol altra manera, amb els dits súbdits, si no volen ser tractats d'inobedients a l'emperador i rei nostre senyor i enemics de la pàtria. Manresans, el coronel Josep de Peguera i de Cortit us demana el suport pels diputats i oïdors de comptes de l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya i us emplaça a la mobilització i resistència envers els vassalls del duc d'Anjou. Que fue a Manresa, a cargo del teniente general don Josep Armenday, encontró cuasi despoblado el lugar, donde se aniquilaron y saquearon algunas casas de los más obstinados rebeldes, castigándose a los que se encontraron y confiscando a beneficio del rey los bienes de los ausentes y presentes culpados.
ciudad en paz. habiendo dejado en aquella ciudad un cabal desengaño de su furiosa ingratitud y rabia,
pagando con un atroz castigo el hospedaje de 13 días en los cuales procuraron todos los habitantes suavizar lo duro de su rigor con abundantes regalos y rendidos obsequios, y sin otro motivo que el de haberles lisonjeado el paladar. Quemaron más de 800 casas, en ellas muchos intereses, algunas mujeres, sin que la voracidad del fuego perdonase a sus propios soldados. Se quemaron 2 en una casa. Y hubiera sucedido lo propio a un capitán y 2 sacerdotes si no se hubiesen arrojado de un balcón. Ni lo más sagrado se libró del incendio, pues quemaron la capilla de Nuestra Señora de Monserrate y la iglesia de Nuestra Señora del Carmen. ¿Quién creerá de unos católicos que manden y executen tales sacrilegios de orden del duque de Populi? Lo ejecutó el conde de Montemar, comandante de los incendiarios, con tales insultos y atroces atropellamientos que, por no escandalizar los oídos de la piedad cristiana, se calla la individual relación de cuanto allí ejecutaron. Señor, listo. Marche. Marche. Carrer del Born,
6 vivendes. Carrer de Sant Miquel, 5 vivendes. de Vallada de la Plaça, 14 vivendes. carrer de Galceran Andreu, carrer de la Mel, carrer de Talamanca, carrer de les Barreres. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el bailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a beurar-se a la font com en solia, més no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb ses companyes, no. Ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, pel silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'escallona mentre pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en les mans. Quan jo m'esmerço en una causa justa, com Montell sóc adusta i arrogant. Prou, s'ha acabat. Aneu al bot avant vos i galleda i tamboret de fusta. La meva sang no peix la noia flaca, ni s'amistança amb el cafè pudent. Vos no sou qui per grapejar una vaca, ni un àngel que baixés expressament. Encara us resta la indefensa cabra, que sempre ha tingut l'ànima d'esclau. A mi no em munyi qui s'acosti amb sabre, tinc banyes i escometo com un brau. Doncs ja ho sabeu, he pres el determini, l'he bremolat per comes i fondals, i no espereu que me'n desencamini la llapolia d'un manat del fals. Que jo mateixa, si no fos tan llega, en lletra clara contaria el fet. Temps era temps, hi hagué la vaca cega. Jo sóc la vaca de la mala llet.